Soy José Tur Torres, de Cansires. He nacido en San Mateo, ya fui a vivir a San Antonio con 14 años. Empecé a trabajar de botones en el Hotel Palmira hasta los 19 años, que pasé al Hotel Bellamar como jefe de recepción. Allí terminé como director, entré en el año 76 en la Caixa, donde ya he desarrollado mi labor profesional hasta mi jubilación. Jo som de Sant Antoni, visc a Sant Antoni, estimo el meu poble, hi ha moltes coses que veig que són molt millorables i penso que estic preparat, tinc il·lusió i ganes per canviar-ho. Tota la meva vida m'he dedicat a treballar en empreses, en gestió, inicialment en hostaleria. Sant Antoni viu del turisme, després a la Caixa, allà on he fet gestió, també justament com a l'Ajuntament gestionant els sous dels altres. A l'Ajuntament també són sous públics. Crec que la meva experiència és bona per estar al cap de l'Ajuntament. Jo m'agradaria un municipi allà on la convivència siga possible, allà on el turisme que tinguem siga de major poder adquisitiu, allà on recuperem l'orgull de ser tots pormanyins com han tingut sempre. Nosotros pensamos en 4 ejes principales. Primero, limpieza. En segundo lugar, hacer cumplir las ordenanzas. En tercer lugar, un cambio de modelo turístico. Y en cuarto lugar, mejorar la atención social y después mejorar también la atención a la juventud. Per jo és molt important el port de Sant Antoni, la bahia de Sant Antoni. Jo entenc que Sant Antoni, sense la bahia, sense cuidar la bahia, no tindrà turisme. És el pulmó de Sant Antoni, per tant, si no cuidem la bahia, tindrem una dificultat econòmica. Jo voldria un port turístic i oblidar-nos de qüestions comercials que només molesten i omplin la part frontal del poble de tràfic. Penso que estan malament. Sant Antoni demana a crits un canvi. Parlant amb els ciutadans de Sant Antoni te diuen que estan cansats d'aquest model de gestió. Sant Antoni necessita una millora i crec que jo, junt amb l'equip que formarem, la podem afrontar.